Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem viatjar pel món i saber com es viu, com impacta la pandèmia del coronavirus en altres països i territoris on no tenen, sens dubte, els mateixos recursos materials i personals que tenim al nostre país. Països i territoris on hi ha, per exemple, persones de Tarragona. Què és el que farem ara mateix? Saludar un d'aquests tarragonins que estan pel món. És membre de l'entitat de l'associació Metges Sense Fronteres i es diu Pau Miranda. Pau, molt bon dia. Hola, bon dia. Espero que em sentiu ara. Et sentim bé, Pau. Moltes gràcies per acceptar aquesta entrevista que compartim amb la companya de Ràdio Ciutat de Tarragona, Marina Pérez. També, Marina, bon dia. Molt bon dia. Pau, si no m'equivoco, estàs al Iemen. On et trobes exactament? Sí, ara mateix estic a una ciutat que es diu Hatja, que està aproximadament al nord-oest del país, no gaire lluny de la capital de Sanà. Aquí Metges Sense Fronteres té un projecte, donant suport a un hospital aquí a aquesta ciutat. Quina és la situació? Com s'ha viscut tota la Covid-19 aquí al Iemen? Bé, al Iemen, com en molts altres països de la regió i em diria de moltes altres regions del món, la Covid ha generat molta por, evidentment, perquè se n'ha sabut, però és cert que sense capacitat de realment trobar el virus, és a dir, sense capacitat de laboratoris, de tests, de fer tests a la gent, és cert que el número de casos oficial és relativament, és molt baix, de fet. És molt probable i tothom una mica es fa la idea de que en realitat hi ha hagut i encara hi ha molts més casos dels registrats, que són aproximadament uns 2.000, però el que ha generat és molta por. I com en molts altres llocs, inclús allà a l'estat espanyol, la Covid el que s'hi ha tingut és un impacte molt fort sobretot al sistema de salut, perquè més enllà de que t'arribin més o menys casos, és evident que has de prendre tota una sèrie de mesures, que els primers que s'infecten, òbviament, són els membres del personal de salut, dels metges, les infermeres, els infermers, i això té un impacte. I té un impacte no només en la capacitat de tractar gent amb Covid, sinó de tractar gent amb qualsevol altra cosa. I en aquests països, malauradament, la gent s'està morint de moltes altres coses que no són el Covid. I en aquest context, Pau, quines són les coses que feu? Quines actuacions feu? Quina és la funció, la feina que fa Metges Sense Fronteres en un país com el Iemen? Bé, la veritat és que aquí Metges, des de fa bastants anys que hi és, com sabeu, és un país que fa 5 anys que està en una guerra, diguem, oberta, però que té una situació de conflicte latent des de fa més d'una dècada. Actualment, Metges Sense Fronteres aquí té una desena de projectes, donant suport a hospitals, sobretot, a hospitals en diverses zones del país, però també donant suport a algunes activitats més concretes lligades, per exemple, a epidèmies, a brots de còlera que n'hi ha hagut, que són relativament recurrents, i intentant sempre també sortir dels hospitals i fer clíniques mòbils o fer activitats que arribin a la gent, perquè un dels problemes en països com aquest, i al Iemen és molt clar, un dels problemes és que el sistema de salut, bueno, hi ha càlculs que diuen que la meitat dels centres de salut no funcionen. És molt difícil de saber-ho, però és segur que molt bona part del sistema de salut no funciona perquè o directament han estat destruïts els centres o perquè no tenen medicaments o perquè no tenen personal. Això que fa que la gent no tingui centres de salut a prop i que de vegades hagin de fer viatges de 5 o 6 hores per trobar un hospital. Clar, això té molts problemes, però fa, d'una banda, que la gent que ja està greu de vegades tingui molts problemes per arribar a l'hospital viva i que gent que no està tan greu, quan arriba a l'hospital ja està molt greu perquè ha trigat molt a arribar. Aleshores, el que s'intenta és intentar arribar en la mesura del possible a la gent allà on està i allà on té els seus problemes de salut. Ara parlaves sobre aquest sistema de salut que no funciona i que ha rebut un gran impacte per la Covid-19. Com ho heu gestionat perquè es puguin atendre aquestes altres malalties i epidèmies que ja existeixen juntament amb la Covid-19? Un dels grans problemes que hi ha hagut al Iemen, i és bastant comú, si us fixeu, a pràcticament qualsevol lloc que miris en els últims 6 mesos, inclòs un altre cop l'estat espanyol, és que d'entrada, i això s'ha anat corregint més o menys, és que d'entrada hi havia molt poca disponibilitat d'equips de protecció. Sense equips de protecció,
la gent que estava en primera línia tractant, metges, infermers, infermeres, tècnics de laboratori, qualsevol que treballés en sanitat, no podia tractar amb certa seguretat els pacients, que de vegades estaven infectats, de vegades no. Això què feia? Que la gent de salut fos la primera en caure malalta. Si tens metges i infermers malalts, qui ha d'atendre els pacients? Doncs aquest cercle, que si us fixeu també, si recordeu, es va donar a l'estat espanyol, sobretot els primers mesos, també es va donar aquí. I en aquest moment d'escassedat, què va passar? Pues cada país tirava la seva i si produïa se'ls quedava, i això va passar fins i tot a Europa, si recordeu, i si no produïa havia de barallar-se amb altres països per importar. Això va passar també al Iemen, va haver-hi molts problemes per portar equips de protecció i això va fer molt difícil d'entrada poder fins i tot els nostres equips moure's o fins i tot tractar gent als hospitals on estàvem donant suport. Aquí a Catalunya i en general al món occidental ja estem parlant molt de la vacuna. De fet, la gran expectativa està en les campanyes de vacunació que poden arribar ben aviat. Vosaltres, des de Metges Sense Fronteres, com veieu tot aquest tema de la vacuna? Bé, hi ha coses, diguem, paral·leles i d'una banda hi ha la vacuna de la Covid i des de Metges Sense Fronteres s'ha fet una crida bastant clara, com s'ha fet en altres ocasions, amb altres medicaments, a que les patents no siguin un fre perquè gent... Sí, Pau? Pau Miranda? Sembla que hem tingut problemes amb la connexió. Ja m'ho va dir, que la connexió al Iemen a vegades té aquests problemes. Hem perdut la connexió amb el Iemen. De totes maneres, ens hem quedat amb bona part del seu testimoni. És un tarragoní, és un metge tarragoní, Pau Miranda, que està al Iemen treballant amb aquest col·lectiu de Metges Sense Fronteres per fer front a la Covid i, en fi, també a altres malalties, altres epidèmies que ara ens estava comentant. Per exemple, ens ha parlat molt dels brots de còlera que hi ha en aquest país africà. Sembla que no és possible ara mateix reprendre la connexió. En qualsevol cas, és un perfil de protagonista interessant que mirarem de recuperar-lo en una altra ocasió perquè, dissortadament, els efectes de la pandèmia, tant al nostre país com al món en general, i especialment en països com el Iemen, un país del tercer món, doncs continuarà tenint un impacte molt gran durant els propers mesos. No sé si podem recuperar, sentim un soroll de fons. Pau Miranda? No, és evident que no podem escoltar a Pau Miranda, aquest membre, aquest metge tarragoní que pertany al col·lectiu Metges Sense Fronteres i que ens estava explicant el seu testimoni tan interessant des del Iemen de la feina que estan realitzant. En qualsevol cas, Marina Pérez, gràcies per compartir aquests minuts. Gràcies a tu. Marina Pérez, també present en aquesta edició. Ara sí. Ara estàvem acomiadant ja l'entrevista, però Pau... Ens escoltes? Digues. Sí. Sí, us escolto bé. Doncs havíem perdut la connexió, però l'hem pogut tornar a recuperar. Estàvem parlant de la vacuna. T'estava preguntant i tu ens estaves contestant per com vèieu des del Iemen i especialment des del col·lectiu de Metges Sense Fronteres tot aquest tema que ara per nosaltres, pel primer món, és la màxima prioritat, la vacuna. Sí, us deia que des de Metges Sense Fronteres hem fet una crida, estem fent una crida molt clara, molt oberta, a que les patents no frenin el desenvolupament i, sobretot, la implementació de la vacuna, la compra de la vacuna. Hi ha països que no poden pagar, que els seus sistemes de salut de cap manera es poden pagar vacunes per la població i, evidentment, hi ha moltes poblacions que de la seva butxaca de cap manera es poden pagar aquesta vacuna. Per tant, cridem a que les patents, que les empreses que estan produint aquestes vacunes no les posin a preus que siguin que la facin inaccessible per gent de tot el món, no només a Occident, sinó a tot el món. En un altre tema, vosaltres, els primers dies de Covid-19 aquí a l'estat espanyol també vau fer actuacions. Esperàveu que passés el que va passar a l'estat espanyol? Sincerament, seria fàcil dir sí, ja ho vam dir. Bueno, algunes coses les vam dir, altres, sincerament, no les vam dir i altres no les esperàvem. Realment, quan això va esclatar, ningú sabia exactament de què estàvem parlant, no coneixíem aquest virus, no coneixíem com es comportava i no podíem saber exactament el que va passar. I, de fet, vam fer algunes crides a dotar el sistema de salut de capacitats extraordinàries, que és una mica el que vam intentar ajudar instal·lant o ajudant a que s'instal·lessin pavellons esportius amb capacitat de cures intensives i coses per l'estil.
El que sí vam dir i on més vam actuar va ser en el tema de les residències. Les residències, i si ho penses, és una mica qüestió de que gairebé ho sento, però de sentit comú. És a dir, el que es va veure d'entrada és que aquest virus matava qui, sobretot? La gent gran, entre altres col·lectius, però sobretot la gent gran. On tens la gent gran en grans quantitats i amb unes condicions que les fan molt vulnerables? A les residències. Nosaltres vam intervenir aproximadament en unes 500 residències a l'estat espanyol, més d'un centenar a Catalunya i més d'una desena a les comarques de Tarragona. I des del començament vam veure i vam intentar donar suport al personal d'aquestes residències o a les autoritats quan volien d'alguna forma frenar la situació, però realment, i es va publicar un informe, Metges Sense Fronteres va publicar un informe a l'agost, una mica denunciant el que s'havia fet malament, perquè algunes coses es van fer molt malament i 30.000 avis, 30.000 avis van morir a l'estat espanyol, 30.000, més de dues terceres parts de tots els morts a l'estat, i algunes coses de ben segur s'haurien pogut fer millor. Si més no, hauríem de prevenir que tornin a passar. Fa poques setmanes sentíem d'un altre brot a Falset, un altre cop, recordo que era més d'una dotzena d'infectats. Estem parlant de la gent més vulnerable i estem parlant de mesures que ja sabem quines són que s'han de prendre, que les prenguem. Quin tipus de mesures serien? Perquè ara ho comentaves, estem vivint una segona onada de la pandèmia aquí a Catalunya, a Tarragona, i les residències un altre cop tornen a ser uns punts crítics. Bé, també cal dir que els primers plans de vacunació posen per fi les residències i el personal de les residències en el grup prioritari. Això jo crec que ja és una passa endavant, sembla que hem après alguna lliçó. Bé, les mesures que s'han de prendre són bàsicament de previsió. És a dir, estàvem parlant d'uns espais en què el personal, en molts casos, evidentment, no era personal sanitari, però fins i tot no tenia les nocions més bàsiques de com comportar-se en una situació com aquesta, de les mesures bàsiques de control de malalties o d'infeccions. Doncs que tot el personal sanitari i no sanitari tingui aquesta formació, que les mesures bàsiques es puguin prendre de forma immediata, que no calgui una setmana perquè algú vagi a formar la gent, no, que això ja es faci d'entrada, i que la coordinació amb l'atenció primària, que és bàsicament qui s'ha designat com a referent per les residències, sigui molt més fluida, sigui molt més clara, i que els casos que realment necessiten hospitalització o l'atenció mèdica tinguin l'atenció mèdica immediata, que no hagin de passar també uns dies, que en alguns casos són la diferència entre la vida i la mort. I una cosa molt important és que el que no es pot fer és simplement, si hi ha un cas o si hi ha una sospita de cas, tanquem tots els avis i ja veurem. Estem parlant de gent molt vulnerable, amb problemes físics, de vegades amb problemes mentals. Tancar-te en una habitació, de vegades, és el pitjor que pots fer. Aleshores, no és mentre arriben les mesures de prevenció tanquem els avis. No, posem les mesures de prevenció i intentem evitar que aquests avis que es poden tirar una o dues setmanes tancats surtin en unes condicions que realment posen en perill la seva vida. Pau, anem acabant. Ja en clau personal, què tal l'experiència al Iemen? Com ho portes? Bé. M'he voltat una miqueta per aquests mons de Déu, però és la primera vegada que venia al Iemen. Potser és un tòpic, però és realment un país preciós, és un país amb una gent que té molt a explicar, que té molt a donar, molt a compartir, i és un país en guerra, i és un país on el que et trobes és amb un munt d'històries de gent normal, per entendre'ns, amb vides que volen ser normals, amb la meva feina, amb la meva família, amb tenir de vegades una mica de lleure i poder-m'ho passar bé, les coses que volem tots, però que està colpejat per una guerra molt forta i per la por, per la por a la malaltia, però per la por a que la guerra no s'acabi mai i que les conseqüències segueixin creixent. Fa molt que hi ets i penses tornar aviat a casa o no? Sí, jo estic ara, diguem, el que diem en visita, el que passa que, de fet, porto una visita una mica llarga, porto un mes aquí i encara em queden unes setmanetes, doncs sí, per mitjans de desembre hauria de, si tot va bé i si em deixen passar pels aeroports, hauria de tornar a casa, sí. Doncs que tinguis un bon viatge de tornada a Tarragona. Pau Miranda, membre de Metges Sense Fronteres, moltes gràcies per atendre'ns, malgrat les dificultats tècniques, per atendre'ns aquesta conversa en directe. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ara, molt bé. Ara sentim, què sentim de fons? Esteu aquí, és migdia,
l'horari de la pregària, de la segona pregària del dia. Ja. És exactament el que s'heu sentit. Ja m'ho imaginava, ho volia confirmar. Doncs, Pau Miranda, moltes gràcies, de veritat, molta sort i felicitats per la feina que feu. A vosaltres, que vagi molt bé. I gràcies també a la Marina Pérez. Gràcies a vosaltres. La Marina Pérez, companya de Ràdio Ciutat de Tarragona, el Pau Miranda des del Iemen, malgrat les dificultats tècniques, al final hem pogut escoltar el seu testimoni, realment impactant. Un altre dels temes que avui hem volgut abordar des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona, des del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.